que ha canviat? Ha canviat una forma de com és l'organització. Els mitjans de comunicació clàssic eren un emissor cap a molts receptors. Era una organització vertical, d'un, que eren els que enviaven els missatges, a els altres, i era, ens informaven. En canvi, ara, cada un de nosaltres pot comunicar i, a més, ho podem fer uns amb els altres. Per tant, la comunicació és horitzontal en comptes de vertical, perquè és de molts a molts. Quan parlem d'internet, la cosa més important d'aquesta xarxa és que és interactiva, no? I que jo també puc fer coses, no només me la miro com a la tele. A més, tenir mil amics o mil persones que tens en el Facebook vol dir que si tu vols dir una cosa, potencialment arribaràs a aquestes persones. Però si aquestes persones al seu mateix temps tenen tants amics com vosaltres, a quantes persones arribarà? O sigui, un missatge que vosaltres envieu pot arribar molt lluny. O sigui, pot arribar a l'altra banda del món. Aquesta gent ha utilitzat aquestes eines per organitzar-se i per aixecar-se en contra d'aquests governs, d'aquestes dictadures.